Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. És per nosaltres un honor tenir aquí avui, acollir avui aquí aquest simposi internacional de Lingua Pax. També voldria donar la benvinguda a la directora general de Política Lingüística i a la directora presidenta no, de Lingua Pax aquí. La veritat és que tinc una sensació com estranya, perquè com que jo havia estat president de Lingua Pax, gràcies precisament a Fèlix Martí, que n'ha estat l'ànima durant molts i molts anys amb el partir d'UNESCOCAT, no, el Centre UNESCO de Catalunya, que és el que va impulsar, no, aquesta organització internacional, doncs la veritat és que em sento com a casa, no, una mica en família, amb tots vosaltres. No? Una de les coses que vaig aprendre precisament a la meva època a Lingua Pax és una frase que l'he repetida moltíssimes vegades, perquè crec que és una frase que és un lema que l'hauríem de, no, diguem-ne, posar en lletres de mollo, no? Que és aquesta que resumeix dient que la diversitat lingüística mai és un problema, sinó que és una solució. És a dir, la defensa d'aquesta diversitat lingüística sempre és una solució als possibles conflictes que hi ha arreu del món. No? Entendre que la complexitat, no, que és el que és la diversitat en bona mesura, no, senzillament és una incomoditat, un gra, no, una cosa que ens molesta, senzillament això és de ments tancades, no, de ments que no assimilen que el món precisament és divers en molts dels aspectes, incloent-hi el lingüístic. En tot cas, només dir-los que nosaltres des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya ja fa molt de temps que tirem endavant una revista que és Llengua i Dret, que és una revista que intenta... Ara el nom potser no li fa justícia perquè fa més coses que dret, per dir-ho així, no? Però el que intenta és promoure, evidentment, l'ús de la llengua dins l'administració, però també la investigació i, evidentment, els intercanvis internacionals. No? Aquí hi ha alguns membres del Consell de Redacció, no? Incloent-hi la seva directora, no? Que està vinculada precisament també a Lingua Pax. No? Per tant, al final tanquem el cercle, no? I tot més o menys està envoltat en el mateix context, com a mínim institucional. No? Bé, jo no els vull dir res més, només donar-los la benvinguda, desitjar-los una bona jornada, que els participants internacionals, doncs, també donar-los welcome to Barcelona and to the School of Public Administration in Barcelona, no? And thank you for coming in this event, special event. No? En definitiva, doncs, ara, com que som molts, li donaré la paraula a la directora general de Política Lingüística, la senyora Esther Franquesa, i després parlarà la senyora Mònica Perenya. Gràcies. Gràcies, director, presidenta, ponents, senyores, senyors, col·legues de professió. Com deia el director, la diversitat lingüística mai no és un problema i jo hi afegiria que és la normalitat en les societats actuals. Amb tot, s'han de gestionar aquestes diversitats lingüístiques en les societats i per això en aquest moment sembla especialment d'interès a Catalunya tractar aquest tema. L'escenari amb una perspectiva de futur proper d'un estat propi imposa una reflexió en profunditat del règim lingüístic que adoptarà aquest estat, aquesta arquitectura institucional del nou estat. Em sembla que els que som aquí estarem d'acord que les llengües en general necessiten un entorn legislatiu i també polític que li sigui favorable.
També en matèria lingüística necessitem doncs, dotar-nos aquí a Catalunya d'un estat que sigui plenament favorable al respecte de les lleis catalanes i al respecte del desplegament de les millors condicions per la llengua que és pròpia a Catalunya, per la llengua que és pròpia a la Vall d'Aran i per ajudar-nos a gestionar aquesta convivència que fins ara i continuarem així tenim amb la llengua castellana que conviu amb nosaltres i amb les 250 llengües de les persones d'aquest país que el conformen i que són llengües habituals d'ells mateixos. Durant aquest últim temps, per tant, amb aquesta perspectiva d'un escenari diferent, hem sentit sovint declaracions sobre el règim lingüístic amb què ens podem dotar en un futur i moltes vegades, si m'ho permeten, fa l'efecte que són poc meditades, són declaracions poc meditades, a vegades fetes més per tactisme o per tacticisme polític que no pas pensant en la mateixa gestió de la llengua i en la realitat del que podria passar si es decideix una cosa o se'n decideix una altra. I se'n parla, per tant, sense prou matisos. Per això la Direcció General de Política Lingüística vam emprendre amb un grup d'experts en aquesta qüestió per veure si podríem discernir què és el que ens convindria més d'apuntar o de tendir a apuntar en relació a l'estatus jurídic de les llengües. I jo els puc dir que sobretot el que vam constatar en aquestes reunions és que era molt complex i que no acabàvem de sortir-nos en uns amb els altres perquè ens faltava una cosa imprescindible, que era tenir unes bases sòlides del que passa arran de l'establiment o de l'aplicació del concepte jurídic d'oficialitat. I per això la conclusió més clara d'aquelles reunions va ser decidir com a Direcció General de Política Lingüística encarregar a Eva Pons, que la tenim aquí a primera línia, que fes un estudi que va resultar excel·lent sobre l'oficialitat i ella mateixa ens en parlarà. En aquesta mateixa línia, per tant, també serà útil el que es reflexionarà o el que es podrà reflexionar a l'entorn de la jornada que ara estem començant, perquè noves realitats ens faran pensar, ens faran ajudar a veure què vol dir un reconeixement jurídic per a una llengua i també els graus que hi pot haver i les conseqüències que pot tenir. En tot cas, a mi em sembla que els que som aquí i en conjunt la societat de Catalunya voldríem que l'estat propi representés també lingüísticament una millora. En tot cas, serà la Constitució de Catalunya qui determinarà o la que determinarà el règim jurídic bàsic de Catalunya en matèria lingüística també i serà el Parlament qui establirà la legislació que l'haurà de desplegar i també les mesures de política lingüística que em sembla que evidentment continuarà sent necessària que apliquem. Però contribuir al debat des d'ara i fins que sigui el moment de fer aquestes decisions constitucionals i parlamentàries em sembla que és molt encertat i per això felicito a LinguaPax i estem contents de donar-hi suport des de la Direcció General de Política Lingüística i a l'Escola d'Administració Pública per donar-hi sortida i per acompanyar aquesta jornada. Deixin-me dir, però encara que ara en parlarem i en parlarem durant dos dies, que a mi em fa l'efecte que el nou estat haurà de blindar, haurà de trobar la manera de blindar el català i l'aranès i de garantir els drets dels ciutadans de parla castellana. El català és la llengua pròpia de Catalunya, com deia, i sembla que li ha de correspondre el màxim estatus i també així esdevindrà d'una manera natural, diguem-ne definitivament o ja d'una vegada, oficial a la Unió Europea. Caldrà un entorn legislatiu i un entorn favorable perquè sigui la preeminent en els àmbits públics, en els àmbits econòmics, en els àmbits mediàtics, en els àmbits normals d'una llengua d'estat. Com hem d'afavorir i promoure també la llengua aranesa, quin tractament en relació al règim del castellà, que és la llengua familiar de tants catalans i a més és una llengua forta de relació internacional, què fem amb les altres llengües, com les impulsem, com impulsem l'aprenentatge de les llengües d'aquests ciutadans. Algunes d'aquestes llengües cada cop tenen més pes a Catalunya. En definitiva,
Jo crec que ara, en aquests moments, som en un moment crucial també per a la trajectòria del català, de tota la diversitat de les llengües que hi ha a Catalunya, però som en un moment crucial per a la trajectòria del català i cal, potser com mai, una fermesa per mantenir un sol poble que no estigui separat per raó de llengua. Això ho hem de saber gestionar trobant la manera de regular-ho amb encert i de mantenir el consens que hem tingut sempre, la convicció del govern i del sector públic i també dels acadèmics i dels socials i amb la implicació de la ciutadania. Som en un moment crucial i ens cal aquest consens a tots els nivells. L'oficialitat importa, per això deia no vam dubtar a donar suport a LinguaPax, que organitzava aquest simposi, perquè legislar sobre el fet lingüístic és d'interès global, ho mostren els ponents que heu triat molt encertadament i els temes dels quals parlaran, però és un fet que Catalunya de sempre ha tingut molt interès, però que ara aquest interès és encara, si cal, una mica més fort. Aquesta arquitectura, aquest règim lingüístic estatal hauria de garantir, insisteixo, aquesta preeminència de la llengua catalana com a llengua d'estat, sabent gestionar la llengua, els parlants o la gestió de les llengües altres que fins ara han estat oficials a l'estat espanyol i les llengües que estan utilitzades per als nostres ciutadans. La reflexió que vam obrir, que hem obert, que tenim sobre la taula i que ara serà protagonista d'aquestes dues jornades, és per a Catalunya, com deia, sempre important, però encara ho és més per deixar per als nostres parlamentaris, per als nostres legisladors, unes idees amb unes bases sòlides, unes idees que permetin decidir encertadament quina és l'arquitectura institucional del règim lingüístic per al nostre estat en un futur proper. Enhorabona, doncs, per l'organització de la jornada. Gràcies als ponents per oferir-nos les vostres opinions, els vostres coneixements. Segur que serem més savis, però sobretot ens ajudarà a decidir o a contribuir a la reflexió perquè surti d'aquestes portes i se sàpiga una miqueta més què és el que significa que una oficialitat importa o en quin moment l'oficialitat s'ha de decidir i les repercussions que té. Molt d'encert, moltes gràcies i que tingueu una bona jornada. Gràcies. Una mica, sisplau. Bon dia. Moltes gràcies en primer lloc a l'escola que ens fa avui d'anfitrions, però no només per aquesta oportunitat de gaudir d'aquest espai fantàstic i acollir-nos a tots, sinó també per la col·laboració que ens ha ofert en el marc de la revista Llengua i Dret, que ell ja ha citat abans, i que ens permetrà, doncs, com deia també la directora general, que el que ens surti avui d'aquesta reflexió conjunta que farem doncs, tingui una projecció no només dins del nostre territori, sinó més enllà. Una revista de prestigi coneguda a nivell internacional, per la qual cosa ens fa molta il·lusió haver fet aquesta col·laboració. Moltes gràcies també a la Direcció General de Política Lingüística, a la seva directora que avui ens acompanya, també no només per la seva presència avui aquí, sinó també per la col·laboració en el simposi i en tot el suport que ens ofereix des de la Direcció General a LinguaPax com a institució. És per mi un gran plaer ser avui aquí inaugurant aquest simposi, de veritat. Com sabeu, LinguaPax és una organització que es dedica a la preservació de la diversitat lingüística mundial, perquè pensem que totes les llengües expressen el ric pluralisme cultural de l'espècie humana i que com a vehicle de comunicació i diàleg que són, la seva preservació és una contribució fonamental a la pau i a la comprensió internacionals. Partim de la base, doncs, que totes les llengües són iguals en dignitat, més enllà de les diferències en els aspectes demogràfics, polítics, econòmics i jurídics, i totes són font de desenvolupament personal i creativitat. Creiem, doncs, que la diversitat lingüística és necessària per continuar veient i entenent el món de maneres diferents i, per tant, proporcionant diferents visions per afrontar els reptes en el nostre entorn cada vegada més canviant, més complex i més interconnectat. Uns reptes
que exigeixen el coneixement i amb ell el respecte cap als altres. Coneixement i respecte com a elements imprescindibles per garantir el diàleg entre les persones i els pobles. Un diàleg fluid i vast, imprescindible per viure i conviure en un món divers però cada vegada més globalitzat. I per això volem que l'educació plurilingüe i intercultural sigui una realitat arreu que contribueixi tant al desenvolupament personal dels ciutadans com al progrés econòmic, social i sostenible de les comunitats. Des de la segona meitat del segle XX, la societat ha estat sotmesa a uns canvis econòmics, culturals i tecnològics sense precedents. L'augment dels fluxos del comerç internacional, el desenvolupament de sistemes de comunicació globals, l'augment dels intercanvis i, per tant, de les influències interculturals i la intensificació dels moviments migratoris són alguns dels aspectes directament relacionats amb el fenomen de la globalització. Una globalització que ha tingut, certament, efectes positius, com la innovació o la millora de la qualitat de vida, però que també ha contribuït a incrementar desigualtats econòmiques i socials. De la mateixa manera, els nous models de comunicació i de negoci han estimulat l'emprenedoria i han fomentat l'aparició de noves oportunitats, però també han significat l'afebliment de la seguretat laboral i la pèrdua d'alguns beneficis socials. En alguns casos, els grans moviments migratoris evidencien els efectes positius de les polítiques de lliure circulació i les facilitats per a la mobilitat. En d'altres, però, són només la trista conseqüència de la misèria o de les guerres que es tradueixen en llargs processos d'adaptació a un nou país i a una nova cultura. Aquest món més vast i més gran, no exempt de contradiccions, ens obliga a desenvolupar noves capacitats i noves habilitats. Diferents experts coincideixen en plantejar que hi ha tres vectors que estan transformant la societat i el món. Per una banda, la uniformització i la globalització de l'economia i els canvis en les demandes laborals. Per una altra, una migració global sense precedents i la transformació consegüent de ciutats i identitats. I la inestabilitat climàtica i la necessitat creixent de gestió mediambiental. Aquests factors, juntament amb la revolució digital, són un repte per a la nostra societat i exigeixen un nou tipus de preparació i actuació per viure i créixer en un nou escenari global. Una preparació que té a veure amb la capacitat d'adquirir i desenvolupar un coneixement i una consciència profunds sobre qüestions tant de caràcter local com global. Té a veure amb la capacitat d'analitzar problemes des de diverses perspectives, amb la capacitat de comunicar-nos amb altres cultures i en altres llengües i amb la disponibilitat per actuar de manera ètica i pel bé comú. I aquesta capacitat inclou l'adquisició de coneixement i comprensió profunda de temes interculturals, l'habilitat de conviure i d'aprendre dels altres i l'actitud i els valors per interactuar de manera respectuosa. Aquesta capacitat pot contribuir a l'expansió d'unes actituds més obertes i flexibles i a l'adquisició d'uns valors compartits que ens uneixin més com éssers humans, però sobretot per mantenir la pau en societats tan heterogènies com la nostra. L'educació pel respecte cap a la diversitat lingüística i cultural és fonamental. Tothom hauria de poder superar els estereotips culturals, reflexionar sobre les causes i possibles solucions de la violència religiosa o racial i contribuir a la creació d'unes societats més tolerants, més inclusives i més justes. Perquè tal com recull la UNESCO en el seu marc conceptual i operatiu de les competències interculturals del 2013, el cost de la ignorància de les altres cultures és molt elevat i inclou el risc de conflictes profunds. Per això és vital invertir en activitats que condueixin a clarificar, ensenyar, promoure, posar en acció i donar suport a aquest concepte nou de ciutadania global. I a partir d'aquí, el respecte per totes les llengües i el seu aprenentatge pren una gran importància per la mobilitat, però també per comprendre millor aquest nou món amb la finalitat d'esdevenir ciutadans actius i compromesos, tant amb l'entorn local més immediat com amb un entorn global, i ser ciutadans responsables disposats a actuar en benefici de la comunitat. Aquesta nova realitat, que està canviant enormement les nostres societats i les nostres maneres d'entendre el món, ens obliga a tots, governs, organitzacions, empreses i ciutadans, a plantejar-nos preguntes i a proposar noves maneres d'organitzar-nos.
Gestionar la diversitat és un repte d'una complexitat enorme. Gestionar la diversitat lingüística ho és encara més. Fer compatibles els drets de totes les persones i de totes les comunitats amb una interlocució àgil i eficient no és gens fàcil. Ens calen actituds obertes i solucions imaginatives. Conèixer les experiències dels altres ens ajuda i ens permet adaptar-les. Construir junts ens fa més eficients i més efectius. Per això, des de LinguaPax, posem al capdavant dels nostres objectius connectar les persones i els seus coneixements, afavorir el diàleg i la construcció de noves propostes i de noves solucions per als reptes que ens afecten a tots. Volem esdevenir un punt de contacte entre tots aquells organismes, centres de recerca, institucions, activistes i experts que tinguin interès en el present i el futur de les llengües del món i els seus usos, per compartir experiències i bones pràctiques. I volem debatre i proposar orientacions i solucions sobre els reptes que se'ns plantegen, tant a nivell local, des de Catalunya o des de qualsevol de les nostres delegacions, com a nivell global. I ho volem fer aprofitant l'expertesa dels membres del nostre comitè assessor, però també la de la ciutadania implicada i amb ganes de participar en la societat. Perquè volem que les polítiques lingüístiques siguin equitatives i justes i garanteixin el desenvolupament i l'ús de totes les llengües, tant en els espais físics, les nostres ciutats i els nostres països, ecosistemes variats, multiculturals i multilingües, que es construeixen com a noves societats amb nous reptes i noves necessitats i nous drets, com en els espais virtuals, on la interlocució entre mons fins fa no gaire molt allunyats apropa les persones i les col·lectivitats en funció dels seus interessos i les seves necessitats i propicia espais de comunicació i de creació que poc tenen a veure amb la territorialitat i que posen en contacte cultures i llengües ben allunyades. És en aquest context, doncs, que la regulació del fet lingüístic i el desplegament de polítiques adreçades a salvaguardar o promoure l'ús de les llengües en diferents àmbits és avui un fenomen d'abast universal. La majoria dels països del món inclouen clàusules lingüístiques en les seves constitucions. El concepte d'oficialitat és el més àmpliament utilitzat pels textos constitucionals i legals a l'hora de regular l'estatus de les llengües. Però aquesta oficialitat es manifesta de maneres diverses i no és l'única fórmula que els països fan servir per consignar l'estatus jurídic de les llengües presents en el seu territori. Igualment, l'acció dels poders públics i dels actors socials en el terreny lingüístic, a partir d'un marc legal determinat, pot articular-se a partir de principis, instruments o formes d'intervenció amb un contingut i una intensitat variables en cada context, si bé solen coincidir en una mateixa finalitat, la salvaguarda i protecció de les llengües pròpies. Avui tenim la sort de disposar d'aquest espai per a la reflexió i el debat, una reflexió sobre un tema important al nostre país en un moment en què cal fer una anàlisi serena i en profunditat per poder prendre decisions de gran transcendència per al nostre futur. Analitzar i reflexionar sobre allò que altres han decidit i han aplicat ens pot obrir la mirada i ens pot ajudar a no cometre els mateixos errors, i si més no, a rendibilitzar esforços i no repetir endebades altres coses. Al llarg d'aquests dos dies, de la mà dels experts que ens acompanyen, a qui agraeixo expressament la seva presència aquí i els dono una càlida benvinguda a la nostra ciutat i al nostre país, coneixerem diversos models, veurem com s'hi organitzen les llengües a nivell legislatiu i a nivell d'usos, sabrem quines solucions s'hi han adoptat i com s'apliquen diferents models, quins aspectes són més adequats o més reeixits i quins no caldria aplicar mai. I amb l'acompanyament dels relators, a qui aprofito també per agrair una vegada més la seva presència i la seva participació en aquest simposi, contrastarem idees, valorarem pros i contres i podrem plantejar-nos què seria bon tenir en compte i fins i tot incorporar en el nostre context. Aprofito també per agrair a tots els presents la vostra presència en aquest simposi, que estic segura que ens aportarà noves idees i un debat molt ric. I espero que les conclusions que n'extreguem contribuiran a donar resposta als nous reptes, objectius i metes que tenim plantejats. Acabaré, si m'ho permeteu, amb una cita de Bernard Shaw, dramaturg, crític literari, polític i pacifista irlandès nascut al segle XIX i Premi Nobel de Literatura, que deia: "Hi ha homes que veuen que passen coses i es pregunten, per què? Jo somio coses que no han passat encara
i em pregunto per què no. Dono, doncs, per inaugurat el simposi Llengües i estatus. L'oficialitat importa. Moltes gràcies a tots vosaltres.